al programa d'aquesta setmana us oferirem el reportatge de la 7a prova del Campionat de Catalunya per equips des del camp de Castelló, Empúria Brava, el reportatge del Campionat de Catalunya femení d'enguany des del camp del Pitx Empat de Handicap 1 al Maresme, i recordeu que al final del programa us oferirem l'agenda de Pitx Empat. El dia 16 de setembre vam ser al Pitx Empat Handicap 1, a Llavaneres, al Maresme, on, organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat, es va jugar la 21a edició del Campionat de Catalunya femení. Hi van participar 103 jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitx Empat. El campionat era a 36 forats i després de jugar-ne 18 hi havia un tall on passaven a jugar les millors jugadores de cada una de les 3 categories, primera, segona i tercera. Les jugadores podien escollir a jugar la primera volta de la competició a 3:45 del matí o a 3:45 del migdia. A veure, avui estàs aquí amb les senyores controlant aquest campionat. Donen molta feina? La veritat és que no. És un goig i una alegria poder estar un dia com avui, on hi ha tantes dones, i realment la meva tasca és estar ajudant i gaudir de la seva companyia. Perquè aquest camp té alguna complicació que tinguis que actuar més de lo normal? És un camp llarg en què entra en joc amb un parell de forats a l'aigua i hem tingut la mala sort que a un veí se li va caure l'arbre i molesta una mica amb un forat, però per lo de més tot correcte. Senyores, quan t'acostes i els hi dius que tenen un cop de penalitat per una infracció que han fet, s'ho agafen bé o...? Sí, realment, així com altres esports els àrbitres influïm amb el joc, en aquest cas no. Realment l'únic que fem és dir-los quina regla han d'aplicar i elles són les que procedeixen a aplicar-ho. Nosaltres no entrem en res amb el seu joc. Porta molta feina un campionat com aquest? Porta feina, però el que passa és que ara ja portem tantes competicions que és una miqueta... es fan amb tota la rotació, tots els que treballem a la secretaria, des de les inscripcions, reglaments, horaris... Ja la pràctica fa que sigui tot molt més fàcil. Sí. Ever so slightly, you are like me in only the thought. It's true, I can see it all by.
bueno, avui Déu-n'hi-do, aquí amb tot el cacau aquest d'anar fent diferents categories i tot això porta el seu. Bueno, és un format que és complicat perquè juguen de diferents categories, llavors han de passar, fem passar a l'última volta jugadores de les 3 categories, amb la qual és un tall que va ponderat en diverses categories i es porta més temps. Si comptes que les hores de llum són limitades, hem tingut 3 quarts d'hora per fer el tall. Avui quina modalitat se juga? Avui es juga amb Medal Play Scratch, que vol dir que és joc per cops. O sigui, la jugadora que menys cops fa amb el total és la jugadora que guanyarà. Disputat els primers 18 forats, el millor resultat el va fer la Montserrat Garcia, de Vallromanes, amb un gran resultat de 7 cops sota par, seguida de les lleidatanes l'Avi Nation, de Lleida, amb 2 cops sota par, i la Marta Cucurull, de Bellpuig, amb el par del camp. Avui ens trobem aquí amb l'Eric. Hola, Eric. Avui no estàs de jugador, estàs d'espectador, no? Avui no em deixen jugar, sí. He vingut a seguir la meva germana i el Campionat de Catalunya femení, a veure com li va. I com es veu des de fora un campionat com aquests, on hi ha la teva germana que està jugant i tens aquesta... La veritat és que pateixo molt més que no pas des de dins, perquè està allà amb opcions per guanyar, està 2-3 cops de la líder i es veu, pateixes molt més des de fora que des de dins. Encara faltava per disputar la segona volta de la competició i el títol de campiona que defensava Nation estava en joc. Al voltant de les 4 de la tarda es donava el tret de sortida als últims 18 forats. Garcia sortia amb 5 cops d'avantatge respecte a la segona classificada, però a l'arribar al forat 4 i al forat 6 va fer 2 mals cops de sortida i va perdre l'avantatge que tenia. A partir d'aleshores el resultat estava molt igualat i encara quedaven molts forats en joc. A l'arribar a la sortida del forat 17, l'Avi Nation i la Marta Cucurull anaven empatades amb un resultat acumulat del par del camp. Les dues jugadores van fer un cop de sortida molt llarg i la bola va anar a parar als arbres propers del green. Nation va fer un molt bon segon cop i va embocar la bola fent un birdie, mentre que la Marta Cucurull va fer un par, fent també un gran cop amb el pàter. Al tee del forat 18, l'expectació i l'emoció cap a on es decantaria el títol de campiona era màxima. El cop de sortida de l'Avi Nation va anar molt llarg, mentre que el Cucurull deixava la bola green. Però Nation va salvar el forat amb un 4, els mateixos que Cucurull, i finalment es va proclamar l'Avi Nation campiona de Catalunya per segona vegada consecutiva. Per segon any consecutiu guanyador del Campionat de Catalunya femení. Com estàs? Pues molt nerviosa, estic molt nerviosa perquè he patit els últims 2 forats. He començat amb un birdie, anava a -3 acumulat i després he entrat en un búnquer que la bola se m'ha quedat molt esfonsada i he fet allà un 6. I això ha canviat una mica la cosa, no? Sí, però aquí en el 17 has fet un birdie d'aquests que... Sí, no, he anat aguantant el aim and corner, que és allà del 14 al 18, que és molt difícil, doncs d'allà he pogut sortir amb -2, aquella volta d'allà, que això m'ha ajudat bastant. Contentíssima perquè porto aquest any ja el triplete, com el Barça. Soc la campiona del rànquing EPA, el rànquing de Catalunya femení i he aconseguit també l'absolut femení. Contentíssima. Contentíssima. Ho dediques a... He patit moltíssim. Ho dedico a la meva família.
Els dies 1 i 2 de setembre, organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat, es va jugar la 7a prova de l'Interclub. Això vol dir 1.048 jugadors i jugadores van jugar als diferents camps de Catalunya. Els jugadors de quarta divisió nord van disputar la prova al Pitch Empat Castelló, Empúria Brava. El millor resultat individual el va fer l'Alberto Torrado, del Cristinenc, amb 48 cops, seguit del local Antoni Font, d'Elèctric Pablos, amb 53 cops. Pel que fa a les parelles, les millors van ser el Julio Palacios i el Belarmino Martínez, d'Elèctric Pablos, que van fer un total de 51 cops, seguits dels companys del Club Vicente Pablos i Johnny Rubio, amb un cop més. La classificació per equips la van guanyar l'equip local Elèctric Pablos amb un total de 216 cops, seguit del Cristinenc amb 219, i en tercera posició el quimriera.com amb un total de 229 cops. La classificació general, a falta d'una prova, està encapçalada pel quimriera.com, amb un total de 620 punts, seguit del Cristinenc amb 568 i l'Elèctric Pablos amb 566. Fa unes setmanes es va disputar la 20a edició del Campionat de Catalunya femení de Pitch Empat al Pitch Empat Portal del Roc, a Vilanova i la Geltrú, a la comarca del Garraf. Hi van participar un total de 72 jugadores i va estar organitzat per la Federació Catalana de Pitch Empat. El campionat era de 36 forats i es jugava sota la modalitat individual Medal Play, modalitat que comptabilitzen tots els cops. El camp estava en unes excel·lents condicions i la temperatura va acompanyar la pràctica esportiva. La federació ens va posar confiança, diguéssim, perquè se celebressin aquí i doncs, el que hem procurat és això, doncs, de mirar de que estigués en les millors condicions possibles. Això ha portat feina, evidentment, feina en tots els sentits, des de l'administració, sobretot també tot el tema de manteniment, preparació de greens, preparació de bunkers, preparació de tot el camp en general, que estigui verd. El que sí que al final hem aconseguit, crec jo, és que és un camp que està en unes condicions que les jugadores el gaudiran. Depèn de la temporada, evidentment, si estem més de tardor i tal, gaudim d'un tipus de vegetació que pot estar més verda, més amb arbres més de tardor, però jo crec que el que és la verdor del camp, el que són els greens que es puguin jugar, que siguin jugables, els bunkers, que no se'ns entollin mai, jo crec que això sí que sempre el tenim en unes màximes condicions perquè sigui torneig o sigui un dia de cada dia, el jugador pugui venir i en pugui gaudir.
Al camp, les condicions perfectes, per patejar estupendo i per apropar també els carrers estan perfectes. O sigui que al camp, enhorabona, perquè estava molt i molt bé. La millor jugadora dels primers 18 forats va ser la Marta Cucurull, del Pitx Empat Bellpuig, que va fer 2 cops sota par, seguida de la Montserrat Garcia, amb un cop més, i en tercera posició la Conchi Carballo, del Pitx Empat Penedès, i Avi Nation, del Pitx Empat Lleida, amb el par del camp. Al migdia, totes les jugadores van agafar forces i al voltant de les 4 de la tarda es va iniciar la segona i decisiva volta de la competició. Entre les jugadores que estaven a la part alta de la taula hi havia molts pocs cops de diferència. Per tant, el títol de campiona d'aquest 2017 es podia decantar cap a moltes competidores. Doncs, en principi, el dematí he jugat molt bé. És un camp que no hi jugo gaire, que m'ha costat una mica. No he fet verdis, però, bueno, dintre el mal estic molt contenta. Jovent que puja ara, que juga molt bé i que és normal que ens pugi gent joveneta i que ens guanyin. Trobo molt bé. Com més serem, doncs més afició hi ha i més ganes de guanyar. Pel que fa als últims 18 forats, el millor resultat el va fer l'Avi Nation, amb 3 cops sota par. Va fer 4 forats en 2 cops i un forat en 4, la resta tots en 3 cops. Gràcies al bon resultat de la segona volta, Nation va remuntar de la 4a posició a la primera, amb un total de 105 cops acumulats i es va proclamar campiona de Catalunya Femenina 2017. He lluitat moltíssim i probablement és l'any que menys he entrenat. I, bueno, estava molt ben lluitat. He lluitat moltíssim. He agafat només 14 greens a la segona volta i he acabat amb els 3 acumulats, està molt bé. Estic molt contenta. I és el millor regal per al meu aniversari. Avui és el meu aniversari i... recordar que la jugadora lleidatana va ser 5 vegades campiona del rànquing de la Federació Catalana de Pitx Empat Femení en els anys 2008, 2010, 2011, 2013 i 2015. Aprofitant l'ocasió, el que voldria és animar-vos
venir a conèixer aquest primer cop aquí als Pitxampats. El Pitxampat, com podreu veure, és un espai en plena natura, és un espai que en podreu gaudir, és un espai per a joves, és un espai per a grans, per a noies, per a nois, per a tothom. I ara hi ha una campanya a través de la Federació Catalana, es va iniciar a la tardor, s'ha tornat a posar ara en marxa a la primavera, i és una marxa que es diu el primer cop, carrer, per un preu em sembla que és prou econòmic, 10 euros, pots venir, pots jugar amb un monitor. Vaja, vine a conèixer el Pitxampat i és l'únic que puc dir, que en gaudiràs, segur.